Ahir diumenge, Blanes va donar la benvinguda oficial a una nova escultura que ha passat a compartir l'espai del Passeig de Mar i que des d'un primer moment ja ha cridat l'atenció de blanencs i visitants. Es tracta d'aquesta formiga gegant que va inaugurar el mateix autor, Julián Cerón Bolaños, acompanyat de la regidora de Cultura i Festes i l'alcalde de Blanes. D'origen colombià, Julián Cerón té un lligam amb Blanes des de fa uns quants anys com a responsable d'una parada a la Fira d'Artesania del Passeig de la Marina. Ja fa temps que tenia el propòsit de fer a mida gegant una de les peces més característiques que ven a la seva parada, aquesta formiga. La que està instal·lada al Passeig de Mar, que per cert té una germana bessona a la ciutat d'origen del seu autor, Santiago de Cali, a Colòmbia, medeix 2,5 metres per 2,20 metres i més de 4 metres d'alçada. Pesa més d'una tona, ja que està feta d'acer al carbó. I tal com explica Julián Cerón, el més laboriós és la seva creació, una tècnica que té patentada, per poder donar forma a aquesta espècie de fil continuat que mesura en total 250 metres de llargada. Para esta pieza se utilizaron 33 barras aproximadamente de 6 metros y se fueron empalmando una a una, haciendo un hilo continuo, que es lo que está protegido, ¿no? Está registrado en el patente. Entonces se hizo la misma técnica, un solo hilo de barras continuas de 6 metros. Y luego, pues, a medida que se va haciendo la pieza, va cogiendo peso, entonces se fueron utilizando puente grúa, mucho autógena, oxígeno, acetileno. Fue una exposición bastante al calor, pues ese fue el proceso, y palancas, contrapesos, esa fue la técnica, ¿no? I amigos, muchos amigos. Precisament per aquest fet, l'escultura du per nom Treball de Formigues, perquè ha estat l'esforç d'un gran nombre de persones el que ha fet possible que hagi acabat sent una realitat. Ahir diumenge, bona part d'aquests amics no es van voler perdre l'ocasió de compartir amb l'autor la jornada festiva, que va significar la inauguració de l'escultura. Esta pieza es la muestra física de lo que es la unión de las personas y que es una manera de cómo se resuelven, porque está demostrado que esto fue hecho con recursos, pero mínimos, mínimos. Solo con colaboraciones, o sea, la empresa Mafesa que me suministró las grúas, los amigos que me colaboraron, gente de Marruecos, de Inglaterra, de Colombia, de España, así fue que se hizo, sin ningún tipo de pago y sin ningún interés ni promesa, nada, o sea, fue todo de corazón. Per poder gaudir-la a Blanes, l'Ajuntament ha formalitzat un conveni de cessió en dipòsit amb l'autor de 2 anys de durada. Això ha permès que, com dèiem, la peça es pugui exhibir públicament a la seva ubicació, la zona verda de darrere el Banc dels Músics. Doncs ens van venir a presentar el projecte, ens va semblar molt bona idea, però teníem present que no teníem recursos. I aleshores, des del primer moment vam ser molt sincers amb l'artista, li vam dir que li posaríem totes les facilitats, però que econòmicament no podíem col·laborar en el projecte. I llavors, a base de reunions i d'anar desenvolupant idees, finalment vam veure que era possible i ens vam comprometre amb ell que quan tornés del viatge que feia durant 3 o 4 mesos, que en tornaríem a parlar. És una sessió revisable, la idea és que si la cosa millora i la escultura té una bona acollida en el municipi, ja que la gent quan passa li suggereix coses i no es queda indiferent, doncs la situació econòmica millora, el que ens agradaria és poder-la comprar, l'únic que en aquests moments és difícil preveure si la podrem comprar d'aquí 2 anys o haurem de tornar a fer un conveni de cessió per una pròrroga per un període determinat. La presentació en públic de l'escultura es completa aquests dies amb una exposició que s'allotja a la sala García Tornel del carrer Ample, que també es va inaugurar oficialment ahir diumenge. A l'exposició hi ha 3 parts diferenciades. La primera està dedicada a l'artista i s'inclouen detalls com, per exemple, que una reproducció de la seva característica formiga forma part del programa El Hormiguero, que presenta Pablo Motos a Antena 3 Televisió. A la segona part de l'exposició hi ha un petit taller perquè el públic vegi com treballa Julián Cerón a l'hora de realitzar les formigues i altres peces pròpies de la seva creació. I finalment, a la tercera part de l'exposició es proposa una mena de joc als visitants, buscant Julians, que juga amb el fet que ants, en anglès, vol dir formiga.
Completen l'exposició les projeccions alternades de dos vídeos amb una duració de 5 i 7 minuts sobre el procés de creació que ha tingut l'escultura Treball de formigues de Blanes. Els dos vídeos han estat creats pel blanenc Hugo Martínez. L'exposició Treball de formigues es pot visitar de dilluns a divendres des de les 11 del matí fins a la 1 del migdia i des de les 6 de la tarda fins a les 9 de la nit. La previsió és que estigui allotjada a la sala municipal del carrer Ample fins l'1 de juliol.